Bona tarda. Comencem la sessió número 34 d'Espais de gestió del coneixement. Avui aprofitem perquè tenim una novetat. Aprofitant, ha estat una coincidència, però pot ser no sigui tan coincidència. Teníem 110 persones apuntades, inscrites a l'activitat, i en fa unes hores o ahir vam fer via tuit la possibilitat, que jo crec que és hem d'assumir-lo ja, que qualsevol activitat que fem al CEFE, si la graven, la hem de fer streaming. Llavors, hi ha persones que han dit, jo ja aprofito que feu streaming per no venir. Jo crec que és el que hem de fer. És un tema que avui està, a la qual cosa que vol dir, que encara que no estigui la sala plena, no cal donar la possibilitat que la gent pugui seguir via streaming o via... no obligar a la gent, no sou rehens, si ho deia la mà, no podem fer aquell tema. Jo, quan vaig una cosa, miro si n'hi ha streaming, i si n'hi ha streaming, doncs és veritat que segurament hi ha més capacitat de... però si n'hi ha un impediment, doncs l'altra cosa, el compromís és tot el que pugui ser streaming, ho farem ja d'entrada. Aquesta és la primera. La segona, agrair a Marc Camacho. Jo feia, per preparar una miqueta, una petita presentació, una reflexió prèvia. Jo no sé si s'adiu molt al que ella explicarà, que jo seuré aquí i estaré molt atent al que expliqui. Li deia ella que té l'autoritat i la capacitat per fer una bona sessió. Deia que llegia aquest cap de setmana una persona que ha reflexionat molt sobre el tema de la tecnologia en l'àmbit de la societat i deia que necessitem com una dècada per pair tot el que implica la nova adopció de tecnologies en aquest impacte social, per pair de veritat. I la paradoxa és que abans que han passat aquesta dècada ja han estat substituïdes. Què ha passat en aquesta temporalitat en el que de veritat no tenim clar l'ús que hem de fer? Fake news. El cap de setmana passat hem sabut, per aquesta investigació que ha fet el FBI, el FBI americà, que la trama, per dir-ho en aquestes paraules, tenia una connotació específica. Sembla que eren 20.000 missatges construïts, està tot avui en la premsa aquest dia, construït en un laboratori, una mena de fàbrica de fakes. Ho hem sabut ara. Què vol dir? Que ara ja estem en lo próximo. ¿En lo próximo què és? Pues ara hem sabut que el bitcoin tenia un nivell una bombolla, ha baixat el blockchain. Ara estem ja posat i... que jo dic, ho dic en castellà, conejillos d'Índies, el que tenim ja, tenim fils grans, des dels 90 han dit la tecnologia serà bona i fent una mena d'immersió. La immersió aquesta ha estat del tot bona. Silicon Valley, els grans prescriptors, Tim Cook, el dia 23 de gener, deia a la meva sobrina no li deixaré que tingui xarxes socials abans d'una edat. Ara s'estan replantejant en Silicon Valley segons quin tipus de... A bones hores, dic jo, ja hem pagat per la part bona i per la part dolenta. Ja hem pagat tot aquest nivell. Revista Wired, fa 10 dies, un reportatge sobre Facebook. 2 anys que han posat potes en l'aire a la gran xarxa social Facebook. Zuckerberg, que cada any hace, no sé, un invento, la robòtica, aquell propòsit d'any nou. Sabeu quin és el propòsit d'any nou que farà aquesta vegada? Posar en ordre tot Facebook, perquè tot el tema de les fake news, tot el tema... l'algoritme que està decidint que prioritza els continguts que són patrocinats damunt de la relació, això estan dient, això s'acaba i s'acaba aquesta etapa. Llavors, què vol dir? Que necessitem reflexió. Reflexió què vol dir? Que necessitem persones que hagin fet un nivell de treball i d'aportació elevada en aquell tema i en l'àmbit de la tecnologia i de l'educació. Jo crec que Marc Camacho només basta
les últimes dues intervencions, els dispositius mòbils com a eina d'aprenentatge. Fa poc aquí al govern de les Balears. Com donar resposta des de l'educació a la necessitat d'una societat canviant i que necessita adaptar-se als nous contextos del segle XXI. Té un currículum que només cal anar a la seva pàgina per mirar. És a dir, fa molt de temps que està reflexionant de forma molt pautada i molt cautelosa sobre tot aquest àmbit en el que estem submergits. Entonces, què vol dir? Que necessitem persones amb criteri per refiar-nos en aquest nivell de que no acaben de pair els nivells del mobile learning, el flipped classroom, cada descobriment que estem dient aporta una cosa nova. Reflexió serena sobre el que aporta, sobre el que no aporta. Jo crec que Marc és una de les persones que havia d'estar. En aquesta setmana, que és la prèvia al mobile, la setmana del mobile, que està avui plena, tota aquesta setmana està plena d'activitat. Aquesta tarda n'hi ha un sobre educació i demà al dematí, en els lluïssos de Gràcia, del barri de Gràcia, n'hi ha també un de tecnologia i educació. O sigui que aquesta setmana és la setmana per fer aquesta reflexió. Pues, quan vulguis, Marc, la teva intervenció.